Com cada setmana és un plaer per nosaltres comptar amb el patrocini de Clínica Bofill Figueres i des de fa unes setmanetes amb aquesta secció dedicada precisament a la nostra salut. Doctor Ponsatí, al capdavant de la Clínica Bofill Figueres com a metge internista. Bon dia. Bon dia. Ho he dit bé? Perfectament. Avui, si no tinc mal entès, parlarem de la hipertensió arterial. Sí, senyor. Quina seria la principal definició, perquè ja ho anirem desengranant una miqueta sobre la marxa, Si parlem de hipertensió arterial, a què ens estem referint? Hipertensió arterial com a concepte és 3 mesures de la pressió separades un parell de dies que siguin superiors a 14,9 o el que nosaltres en diguem sempre 140/90. 3 vegades la mirem, dilluns, dimecres, divendres, i totes les vegades ens surt superior a 14,9. O sigui, ens surt a 14,2, 9,3, 15,2, 10,2, etc. Superior, ens hauríem d'acostumar a parlar de 140/90, més que 14,9. Això és el que es diu hipertensió arterial. Imagino que hi ha persones que tenen més factor de risc, no?, per reunir aquests requisits d'hipertensió arterial. Exactament. Aquí ja els antecedents familiars són molt importants, els pares i germans. Perquè per nosaltres la hipertensió arterial més freqüent és la que en diguem l'essencial, que vol dir la que no sabem la causa. I aquesta hipertensió, en principi, es presenta en pares, germans, i no detectem, representa aproximadament un 90% dels casos d'hipertensió. Després ens queda un 8-10% que podem identificar la causa que potencialment podria ser curable. Estem parlant de que hi ha dones o homes que siguin més propensos a patir-ne o aquí no estaríem parlant de sexes? Per exemple, fonamentalment, l'obesitat és un tema fonamental. Després, un altre tema fonamental és el malalt diabètic, que amb un 90% acabarà sent hipertens. Fonamentalment és això. Com podríem començar a prevenir una miqueta el tema de la hipertensió? Des de petit. Petit, estaríem parlant de quina edat? Estem parlant des de l'edat pediàtrica, des de quan el malalt, quan el pacient, diguem, el nen, a partir dels 10 anys o 15 anys, doncs ja a partir del 15 ja passaria amb el metge de capçalera, des de pediatria, medicina de capçalera, doncs ja hauríem de començar a buscar tot això. I què ens estaríem fixant amb un sobrepès per començar? Sobrepès és un tema fonamental, l'alimentació és un tema fonamental, i després també aquests en sobrepès també haurem de començar a mirar alguna vegada el sucre, la glucèmia també, perquè ja podem començar a veure alguna coseta. És a dir, que si tenim uns antecedents, fins i tot amb aquesta edat, encara que no hi hagi sobrepès, podríem estar mirant... Nosaltres tenim que vigilar el pediatre, té que vigilar el nen, que no sigui hipertens també, perquè esclar, el problema de la hipertensió és el mal que va fent. La hipertensió és una malaltia potencialment molt greu, és una malaltia que enganya, és una malaltia que el pacient se la mira diverses vegades al dia, es troba normal i diu jo no sóc hipertens, i nosaltres diguem, ei, tu hauries de fer un mapa, un Holter. Què és un Holter? Un Holter és posar un aparell de pressió durant 24 hores. De dies mira la pressió cada 20 minuts i de nits cada 30. La majoria de pacients pot dormir tranquil·lament. Perquè no cal que ens ho prenguem, perquè això va fent pràcticament sol l'aparell. Això és, nosaltres ens posem un aparell de pressió habitualment en el braç, com sempre, que va connectat amb una caset a nivell del cinturó, diguem. I va mirant la pressió sol. Això és fantàstic, vull dir que no cal que estiguem nosaltres allà mesurant, controlant, vull dir, ho fa sol. No, fa l'aparell. A més, és que jo ja no tinc cap malalt hipertens que periòdicament no li faci un Holter. Per què? És molt fàcil. És preventiu. És preventiu. La pressió augmenta moltes vegades de nits. I esclar, les quan persones... estem en repòs. Exactament. I les persones diuen, no, és que jo la tinc normal, perquè al dematí estic a 12 i al vespre estic a 13,5, estic normal. No, vull saber com està de nits, perquè a la matinada és quan hi ha les complicacions de la pressió arterial. Vull saber com està de nits, perquè a vostè poder li hauré de donar un medicament al dematí i poder li hauré de donar un altre a la nit, que em cobreixi també la nit. Per què som tan reacis a l'hora d'escoltar el que ens està dient en aquest cas un metge que sap perfectament de què parla? Perquè no volem assumir que potser nosaltres tenim una malaltia i que pot ser greu en aquest cas, no? És una cosa mixta. Primer, això de la nit no ens ho creguem gaire. I per altra part, tenim molta por que a la nit no puguem dormir. I ens molesti molt. Aquestes dues coses. No ens creiem que siguem hipertensos quan de dia estem bé. I el de la nit.
és que no podré dormir, és que no podré dormir. Escolti'm, és més important això, que a més segurament podrà dormir, que pas no saber exactament què li passa a vostè. I amb les pastilles ja estem condicionats de per vida o hi ha alguna manera? Sí. Sí. O sigui, a part de les pastilles, la dieta amb poca sal és fonamental, perdre pes és imprescindible, si hi ha diabetes, controlar la diabetes és imprescindible, es té que deixar de fumar, el colesterol es té que controlar com sigui. Però de totes maneres no estem... Quan nosaltres parlem d'hipertensió, estem parlant de tots els factors de risc. Aquests 4 que hem dit, hipertensió, diabetes, colesterol, tabac. Tot això ho tenim que controlar. Perquè aquests factors, un sol, o quants més n'hi ha, més possibilitats d'una embòlia, d'un infart, d'una insuficiència renal, d'una mala circulació a les cames que algun dia ens portés a la possibilitat de fer algun tall amb alguna cama. Vull dir, realment és un tema pluridisciplinar. De fet, aquests són factors que hem de tenir en compte tots, tinguem o no hipertensió, no? El tema del colesterol, de l'alimentació, del tabac. Ja hem de començar a prendre consciència tots plegats, però evidentment si al darrere hi ha aquest tema o aquesta malaltia, jo crec que és important tenir-ho en compte. Nosaltres estem veient, i realment ho estem veient en gent que ara en tindran poder 75, el que diguem la cardiopatia hipertensiva. És brutal com la pressió, el que fa la pressió amb el cor, que el fa que es faci les parets molt més gruixudes, provoca una alteració de la vàlvula mitral, que es diu insuficiència mitral, i després què acaba provocant tot això? Que si hi ha aquest problema d'aquesta vàlvula, es dilata l'aurícula esquerra del cor i això ens fa sortir la famosa fibrilació auricular, que vol dir síndrom. Que tots n'hem sentit a parlar. I per què prenem el síndrom? Com passa això? Per no tenir una embòlia cerebral. Perquè la sang flueixi millor? No, perquè sí, evidentment és per això. Si no prenem síndrom, a dins de l'aurícula, que en el cor hi ha 2 ventricles i 2 aurícules, la sang es remansa allà dintre i fa qualls. Clar. I un quall d'aquests pot passar al ventricle i d'allà anar a parar al cervell. Directament. Nosaltres l'únic que podem fer és fer la sang que sigui menys espessa perquè no es formin qualls. Però esclar, què passa amb el síndrom? Requereix uns controls periòdics i té risc de sangrat. O sigui, d'alguna manera és això. Per això tan important controlar la pressió arterial, perquè no ens afecti, doncs, no ens faci un problema cerebral, no ens faci un problema de tipus cardíac, que també acabarà amb una insuficiència cardíaca greu, no ens provoqui una insuficiència del ronyó. O sigui, realment és un tema molt important, l'hipertensió arterial, i potencialment molt greu. Ha anat a l'alça? Ha anat a l'alça? No, jo veig que està estabilitzat, Està estabilitzat perquè, esclar, des de que els serveis de salut de l'Institut Català de Salut de Primària doncs, veuen molts més pacients, fan molts de controls, d'alguna manera jo crec que estava una mica controladet ara això. Però, esclar, estem tocant la dieta, la gent vol menjar en sal, la gent els hi costa aprimar-se. Que hem de prendre moltes mesures que són canvis d'hàbits i no estem acostumats a fer-los. Ni tan sols per la nostra salut, no? Exactament. I jo crec que hi hauria d'haver una consciència molt més col·lectiva i important de la que s'està portant a terme. La consciència de la hipertensió és que és una cosa que no és res, no passa res, i amb la diabetes també una miqueta, però amb la diabetes ja hi ha una mica més de por, perquè s'han vist aquelles imatges de que hi ha algun malalt que ha hagut de tallar una cama, coses d'aquestes. I això s'ha vist i això a la gent d'alguna manera ja li preocupa més. Però l'hipertensió, com que el dematí estic a 12 i el vespre estic a 12 i mig, doncs no em preocupo. No em preocupo. Clar. I s'haurien de preocupar, perquè és una malaltia potencialment molt greu. Ens hauríem d'anar fent revisions periòdicament també, no? Encara que estiguem... El malalt hipertens té que tenir a casa un aparell de pressió que sigui homologat en els aparells que tenim o que tenen els centres mèdics i periòdicament, encara que sigui cada 15 dies, per mirar-se la pressió de matí i vespre durant 2 o 3 dies seguits i anar amb el metge o amb l'infermera cada 3 mesos. Si està ben controlat, no cal fer... si l'últim holter, diguem, ha sortit correctament, tranquils. Si hem hagut de fer un canvi de tractament, o sigui, hem hagut d'augmentar la dosis, cal un segon holter al cap d'un parell de mesos per veure si hem arribat als objectius. I si no, s'hauran de fer els holters necessaris per veure a partir de quin punt el malalt està ben controlat.
Doncs l'important és tenir cura de tot plegat, no deixar passar qualsevol cosa que nosaltres puguem dubtar, anar directament amb un especialista, en aquest cas a la Clínica Bofill Figueres, i almenys ens quedem més tranquils, que no costa tant, no? I que estem parlant, en definitiva, de la nostra salut per després no haver de córrer. Fonamental. No sé si vol afegir alguna cosa més avui referent a la hipertensió arterial, que ha sigut el tema. Sí, que la gent li tingui una mica més de por. Doncs fantàstic, a mi em sembla fantàstica aquesta recomanació, perquè és prevenció. Si li tenim por, estarem més alerta, estarem més al cas i prendrem cura del que pugui passar. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, doctor Ponsatí, des de la Clínica Bofill Figueres, com a metge interista. Fins a la propera, bon dia. Fins a la propera.